El meu nom és Adrià Terol, soc historiador i treballo als cementiris de Barcelona. I avui us acompanyaré a una visita al cementiri de Montjuïc. El cementiri de Montjuïc és un reflex de la història, de l'evolució i sobretot de la modernització de Barcelona. L'any 1883, Leandre Albareda va dissenyar un cementiri nou per la ciutat, en un context d'una greu crisi econòmica. Feia poc temps, només 2 anys, va haver-hi un crac bursàtil on moltes famílies es van arruïnar i la construcció d'aquest cementiri significaria una reactivació econòmica. A més, es vivia en temps d'una gran expansió demogràfica, fet que obligava a trobar solucions. Era un moment on hi havia reiterats brots epidèmics, per tant, el cementiri del Poble Nou, el primer de la ciutat, construït el 1819, ja va quedar obsolet i es necessitava d'un gran cementiri per una gran ciutat. Leandre Albareda es va inspirar en cementiris monumentals, com per exemple el cementiri de Père Lachaise de París, ja que també estava situat en un turó, i es va localitzar aquesta part de la muntanya de Montjuïc, a la vessant que dona al mar, perquè era una zona deshabitada, era una zona on només hi havia alguns terrenys agrícoles, i això permetia desenvolupar un projecte culturalment molt ambiciós. Leandre Albareda va dissenyar un cementiri racional, un cementiri ornamental, i on també hi poguessin haver-hi sepultures monumentals. El que va voler fer, en poques paraules, era un monument de monuments. Leandre Albareda també va tenir molt clar que es vivia una situació social d'una gran tensió entre classes, la societat estava molt jerarquitzada i va creure oportú fer un espai de reconciliació, on tothom pogués tindre les seves zones, la burgesia amb els seus panteons, les classes mitges amb les seves tombes i nínxols de tota mena i les classes populars a les fosses comunes. També, això sí, al marge del cementiri, va reservar un espai per cristians no catòlics i també pels lliurepensadors, ja fossin anarquistes, espiritistes o ateus. Va ser un projecte que es va inaugurar el 17 de març de 1883 davant d'una gran expectació i només 2 anys després es va enterrar el primer difunt, Josep Fontrodona i Vila, un indià que va tenir un paper molt important a Cuba, sent fins i tot l'alcalde de Matanzas, i a poc es va anar desenvolupant aquest projecte. Sí que és veritat que el projecte inicial es va veure modificat en funció de les necessitats i també dels interessos de cada època, una mica va passar com l'Eixample de Cerdà. Però sí que és veritat que les classes dirigents van tenir molt clar que mitjançant l'art podien fer ostentació, servia com de prestigi social, i és per això que actualment el cementiri de Montjuïc és un dels més significatius de Barcelona i també de tota Europa. Aquí ens trobem amb el panteó de la família Batlló. Va ser encarregat per la segona generació de la família Batlló, els germans Batlló i Batlló, coneguts per ser uns industrials del tèxtil català originaris d'Olot i fundadors de diferents fàbriques aquí a Barcelona. Els germans Batlló tenien un arquitecte de confiança que es deia Josep Vilaseca, conegut per molts per ser l'autor de l'Arc de Triomf de Barcelona. Els germans Batlló li van encarregar una obra d'estil neoegipci, com veieu, excavat a la roca, com feien els antics egipcis, i on hi destaquen 2 grans àngels, portadors d'una creu alada,
als peus dels quals hi ha les figures del mussol. Mussol és un animal que s'associa a la sabidoria. Deien que com que podia veure de nit també era capaç de veure després de la mort. I en el món romà, pagà, d'àmbit més rural, comentaven que el mussol, quan cridava, pronosticava una mort propera. Els germans Batlló vivien en diferents residències a Barcelona, construïdes també pel mateix arquitecte, per tant eren de la seva plena confiança. Van col·laborar també escultors destacats com Manuel Foixà, amb l'escultura exterior, i també Enric Clarasó dins del Panteó. Enric Clarasó és un dels escultors més prolífics d'aquí al cementiri i es va dedicar a fer una obra funerària on hi destaquen dos grans cariàtides egípcies treballades amb diferents marbres de colors. Aquest panteó és aquí al cementiri una porta d'entrada al que es coneix popularment com el Passeig de Gràcia del cementiri. Aquí tenim el panteó dels germans de la Riba. Els germans de la Riba eren coneguts per ser grans homes de negocis a Barcelona i també tenir un paper destacat dins l'àmbit esportiu de la ciutat. Per fer el panteó van convocar un concurs i qui el va guanyar va ser Antoni Maria Gallissà, un jove arquitecte conegut per haver treballat en obres com el Castell dels Tres Dragons, juntament amb arquitectes com Josep Puig i Cadafalch o Lluís Domènech i Muntaner. És per això que veiem que és un dels panteons més ben ornamentats. Hi van col·laborar escultors tan destacats com Eusebi Arnau i els germans Juyol. Per tant, és una de les obres més valuoses del cementiri. Podem veure tot tipus d'ornamentació exterior. Però també al seu interior, on hi destaca una vidriera i una porta de ferro forjat espectacular. Un dels aspectes que va destacar més a l'època i que es va fer notícia als diaris va ser que va introduir una novetat, que va ser instal·lar un ascensor per baixar la cripta. Es diu que va ser el segon ascensor en col·locar en un monument a Barcelona. El primer va ser a l'estàtua de Colom, el 1888, per pujar al mirador, i el segon va ser en aquest panteó per baixar a la cripta. Al final era només un aspecte més per poder ostentar el seu nivell econòmic aquí al cementiri. La família Olano Iriondo, coneguts dins del món de la siderúrgia basca, li van encarregar a Claudi Duran i Ventosa aquest monumental panteó, on hi va col·laborar també Eusebi Arnau en el timpà. Aquest panteó destaca sobretot per una iconografia que és la bomba d'Orsini, que es pot veure al capitell d'aquesta columna. Ens porta a parlar d'un atemptat molt recordat que va ser el de la bomba del Liceu de l'any 1893, quan Santiago Salvador, un anarquista aragonès, va llançar dues bombes d'Orsini a Platea, el dia que inauguraven temporada. Van morir 20 persones i aquell acte terrorista va frapar molt l'estat d'ànim de la classe burgesa. Santiago Salvador tenia l'objectiu de canviar les injustícies que es vivien socials i creien en la violència revolucionària, quan les vagues generals ja no donaven els seus fruits. Aquell acte va significar un rebrot de violència encara més fort i en aquella època la violència als carrers era molt habitual, no va ser ni el primer ni seria l'últim acte terrorista en contra de la societat burgesa.
Aquest monumental panteó va ser dedicat a la memòria de Josep Gener, qui va ser un gran industrial del tabac. Josep Gener era fill de l'Arboç del Penedès i els seus pares, quan ell només tenia 13 anys, el van enviar cap a Cuba, allà on hi havia un oncle que havia començat a iniciar el seu propi negoci. Al costat del seu oncle va aprendre de l'ofici del tabac i va esdevenir un dels principals industrials del tabac del món, registrant marques de cigars tan conegudes com els Hoyo de Monterrey, que actualment encara es fumen i són molt valorats. Josep Gener va viure molts anys a Cuba, fins que, com feien majoritàriament tots els indians, quan ja era gran retornava a la seva població natal i és aquí on va viure uns anys a l'Arboç del Penedès. Allà és molt recordat perquè va fer diferents reformes, com per exemple l'altar major de l'església, o va construir el seu propi palau, el Palau Gener, que actualment és l'escola del poble. Un cop mort, la seva dona, Francisca de Seychelles, que es van conèixer a Cuba, en part de l'herència que va rebre, la va dedicar a construir aquest monumental panteó. Les obres van trigar 4 anys i es va convertir en un punt molt important del cementiri. És el panteó més valuós, es van destinar més de 240.000 pessetes a l'època i és el panteó més alt, fa 20 metres. És per això que la premsa de l'època en va fer molt de ressò, perquè li donava un gran prestigi al cementiri. A més, la seva ornamentació és molt rica, tant exterior com interior, i portada a terme per Josep Reinés, un altre escultor molt reconegut. Al costat del Panteó Gener hi tenim una altra obra que és molt més petita però també molt valuosa, que és obra d'Enric Clarasó i és titulada Memento Homo. El Memento Homo, com es pot veure, consisteix en una escultura de marbre que representa un home seminu que amb un pic està cavant la seva pròpia tomba. És una nova manera de veure la mort d'una manera més terrenal. Sota la frase «Recorda't, home, que vens de la terra i a la terra tornaràs», Enric Clarasó plasma una nova visió de la mort, allunyada de les divinitats i més centrada en l'home. I ara ens dirigim a la sepultura de Nicolau Juncosa. Però abans val la pena destacar aquesta sepultura, que és on descansen les despulles d'Ildefons Cerdà. I podem veure que la seva làpida representa la quadrícula de l'Eixample de la ciutat de Barcelona. I aquí ens trobem amb la sepultura de Nicolau Juncosa, una de les més impactants del cementiri. Nicolau Juncosa va ser un important comerciant de vins del Priorat, que es va instal·lar a Barcelona i on va arribar a ser tinent alcalde de la ciutat. Nicolau Juncosa va encarregar en vida aquesta obra funerària. El 1913, Antoni Pujol, l'escultor, li va representar ell mateix en una situació quotidiana. Era un temps on s'intentava ja fugir de grandiloqüències i es buscava la mort des d'una mirada més quotidiana. És per això que Nicolau Juncosa se'l veu representat tal com vestia ell, en una situació comuna, assegut, recolzat sobre un llibre que podria ser de comptabilitat, pensant o immers dins els seus problemes a la fàbrica, que es veu també en un relleu darrere seu, i just en aquell moment ja apareix la mort, representada amb aquest esquelet que, embolcallant-lo amb un llençol, se li emporta la vida. Nicolau Juncosa va morir el 1932 i va ser llavors quan se li va aplicar una tècnica de màscara funerària que va servir per poder plasmar el seu rostre tal com era, de forma molt fidel, en l'escultura que hi havia preparat Antoni Pujol. Aquesta escultura té un títol que, com podem veure sota el seu peu, posa la solució
amb uns punts suspensius i un interrogant, expressant que potser, en el seu cas, va ser la mort la solució als seus problemes. I per acabar, ens trobem al passeig central del cementiri, on, al fons, va ser enterrat Leandre Albareda, l'arquitecte del cementiri, en aquest panteó obelisc. I bé, fins aquí aquest petit tastet del cementiri. Espero que us hagi agradat i que ben aviat vingueu a les nostres visites guiades per conèixer tot el patrimoni funerari i les històries que s'amaguen al darrere.